Mira, per què no el posem? Crema, ningú no l'atrapa. Gira la línia, gira la gent. Els àngels s'ho miren, ja ha arribat el moment. Falta un palet. Que se'n vagi al carrer del Set, al carrer del Passet. Entre 30 o 40 persones que ja poden anar-hi. Ja! Molt bé. Vinga, salteu, home! Que estem en una festa! No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i compartit. Imagina com ho havia. No fugir, no deixis, no s'apaguis mai. Aviam, necessitem més gent que vagi en el passadís. Com és això? No, haurem de Qui és que més? O sigui que hi ha possibilitats, no ho sabem, això fins al final no se sabrà. Un aplaudiment per vosaltres, que se veuran a tot el món, es subtitularà en anglès, en l'idioma dels sords, perquè ningú se l'escapi que a Catalunya volem ser què? Independència ja! Què ets a dona? Independència ja! Molt bé, va! Ànims a tothom, que no se'ns acabin les energies. En Quico Cellers, un aplaudiment! Vinga, gràcies a vosaltres també. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Benvinguts aquí a la plaça de Vic, aquesta plaça emblemàtica que de nou ha donat exemple a tot Catalunya i a tot el món de passada. Estem aquí, ens acaben de confirmar fons de l'organització que ja s'ha superat la xifra entre tot el recorregut i la gent que esteu aquí a plaça de les 3.000 persones! 3.000 persones que s'han abocat aquesta tarda per dir al món que volem ser lliures, que volem ser independents i que anem de manera clara i diàfana cap a l'alliberament nacional del nostre poble. Per tant, una miqueta de paciència. Aquells que no estiguin registrats, que es registrin, sisplau, que som un poble i volem ser lliures. Molt bé, vinga amunt, collons! Home, que estem adormits! Som-hi, va, ara sí que hi ha l'assaig general bo, Tothom que vagi una mica cap a la dreta. Cámara, más bueno. Quina televisió surt això?
imatge t'ha vist molt bé. Mig als llables ha quedat perfecte. Sí? Sí. Aquí per la folia, que en 5 minuts comencem. I hem pagat. Tots els llocs.